Mon cor estima un arbre, més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva les seves fulles l'eterna primavera i lluita les ventades que tu per la ribera, com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va la fontanalla ses ombres a besar. Més Déu ungí de Roma sa casta consagrada i li donà per terra ses quepes per font la immensa mà. Quan lluny, damunt les ones, reneix la llum divina. No canta per sus branques l'aucer que en captivam. El crit sublim escolta de l'àguila marina, o del voltós que hi puja sent l'ala gegantina, remoure son fullam. De llum d'aquesta terra sa vida no sustenta, revincla per les roques sa poderosa red. Té pluges i rosades i vent i llum ardent, i com un vell profeta rel la vida i s'alimenta de les amors del Arbre sublim, del geni n'és ell la viva imatge, domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més besa son ramatge, el cel que l'enamora i té el llamp i l'oratge, per glòria i per delit. Així, quan allauren, bramunen les ventades i sembla entre la cuma que tombi el seu penyal. Llavors el riu i canta més fort que les onades i vencedor espolsa damunt les nuvolades a cabellera real. Arbre morconto en vella, sobre la terra impura, com a penyora santa durell el teu record. Lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se i viure del cel i de llum pura. Oh vida, oh noble sol. Amunt, ànima força traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre d'Espanyol. Veuràs caure altes plantes, la mà del món irada i les cançons tranquil·les aniran per les ventades com l'au del temporal. Monila begam julinga Monila begam wanga Tajabon danyui tajabon Tajabon danyui tajabon Walay